Benvinguts a Presentant Impresentables, una secció d'històries en minúscula. Presentem avui el segon capítol. Comencem. Charles d'Espagnac de Ramefort va néixer el 15 d'agost de 1775 a Foix, a França. Era fill del marquès d'Espagnac, Henri d'Espagnac, descendent dels comtes de Foix a través d'una franga menor. El 1791, la seva família, fugint del terror de la Revolució Francesa, va establir-se a Palma de Mallorca, on el nostre protagonista va casar-se, no sense la viva resistència del pare de la núvia, amb la pubilla Dionísia Rossinyol. El 1792 va entrar a l'exèrcit espanyol. D'ideologia ultrareialista i absolutista, va combatre la guerra de la independència pels que defensaven el retorn de Ferran VII. Un cop que Josep I va fugir de Madrid, el 1812, va ser nomenat capità general de Madrid, de tota manera per poc temps, ja que poc després va participar en les batalles de Vitòria i Pamplona. Un cop Ferran VII va tornar, va ser nomenat governador de Tarragona. Va castellanitzar llavors el seu nom com a Carlos d'Espanya, i el 1819 Ferran VII el va nomenar comte d'Espanya. De caràcter violent i repressor, d'ell Ferran VII deia «Está mal de la cabeza, però és el que mejor m'interpreta». Durant el trienni constitucional, el comte d'Espanya va exiliar-se, essent anomenat de forma extraoficial representant de Ferran VII a la Santa Seu. Un cop los 100.000 hijos de San Luis varen entrar a Espanya i varen possibilitar el retorn de l'absolutisme de Ferran VII, va ser nomenat el 1823 capità general de Navarra. El 1825 va esclatar un aixecament ultrareialista encapçalat per Georges Bessières. Aquest es va posar al front d'unes tropes que es varen autodenominar de nou los 100.000 hijos de San Luis i que consideraven que, malgrat que Ferran VII era ja un rei absolut restaurat, no ho era prou. Segons es diu, el mateix Ferran VII li va donar un salt conduït perquè s'alcés en armes i alliberés de nou el rei. En vista que no va tenir l'èxit esperat, Ferran VII es va fer el boig i va enviar el comte d'Espanya a aplastar aquests colpistes per tots els mitjans possibles. Les tropes del comte d'Espanya van capturar Bessières a Zafrilla i el van portar a Molina d'Aragón, en presència del nostre protagonista. Dos francesos de naixement, segur que s'entendrien. El rei era magnànim i seria benèvol amb els que lluitaven equivocadament o no per ell. El comte d'Espanya va tractar a Georges Bessières amb cordialitat i franca camaraderia. El va convidar a sopar i Bessières es sentia segur. Va dir-li que disposava d'una carta firmada pel rei en la que manifestava que era la seva reial voluntat que algú es suplevés per restaurar un absolutisme encara més fort que el que havia lograt amb els 100.000 hijos de San Luis originals. El comte d'Espanya va demanar que li mostrés aquesta carta per tenir la completa seguretat que així era i poder deixar-lo en llibertat. Un cop el comte d'Espanya va tenir la carta, la va examinar. Es va acostar al foc per veure-la més llum i tant es va acostar que, la carta va anar a parar al foc. Qu'est-ce que vous avez fait? Vous m'avez perdu! Bien sûr, mon ami. Je dois sauver mon roi. Què estàs fent? Va dir ell. M'has perdut! Evidentment, amic meu. He de protegir el meu rei. Seguidament va ordenar als seus homes que l'arrestessin. Sense la prova de la culpabilitat del rei, se li va formar un costell de guerra que el va condemnar a mort i va ser executat l'endemà a Molina d'Aragón. El 1827 fou anomenat capità general de Catalunya i aquí va poder desfermar tota la seva follia. Des del seu quarter general a la Ciutadella va esdevenir una espècie de botxí, essent el responsable de tantes execucions, la majoria arbitràries, que li varen fer guanyar el sobrenom de l'assassí de Catalunya o el tigre de Catalunya. Des del seu càrrec va prohibir els barrets i ornaments que recordessin el període liberal. Va prohibir els cabells llargs i els bigotis. També va prohibir productes com les pomades per les morenes i l'oli per eliminar el pèl a les dones. Era un maniàtic de l'ordre i la neteja, i també era un complet misògen i masclista. S'explica que si veia dones ocioses inspeccionava la casa, i si no estava tot lo neta que segons ell havia d'estar, les feia repar al zero, i algunes vegades arribava a arrestar també el marit per no vigilar prou a la seva dona. Obsessionat per la religió, va obligar a tots els obrers que treballaven a les incipients indústries catalanes a resar el rosari, ficant a la presó a tothom qui no el portés. Solia presentar-se a l'església carregat d'estampes i rosaris, resant ajonellat amb els ulls en blanc en una mena de trànsit. Un dia, enmig d'una missa, va tenir una crisi mística, amb convulsions i caient-li tots els rosaris i escapularis a terra. Aquesta crisi va ser catalogada de sospitosa, ja que casualment els reis estaven a la mateixa església. S'explica que solia balancejar els penjats de la Ciutadella, cantant o xiulant qualsevol cançó estúpida, en preferència una anomenada Las Habas Verdes. Es complaïa veient com els morts ballaven al ritme de la música.
va fer arrestar un dia la seva filla, obligant-la a muntar guàrdia tota la nit amb una escombra a l'espatlla, a mode de fusell. Per despertar el seu fill, solia fer entrar a la banda de música de l'exèrcit a la seva habitació, perquè li toquessin en directe el toc de Diana. Un altre dia, va confinar en arrest domiciliari a la seva dona, perquè no s'havia proveït de moniatos i no li havia pogut preparar un plat que li agradava molt. Rient com un desesperat, un dia va ordenar a la seva tropa baixar a cavall pels carrers en pendents, com per exemple l'actual baixada de la llibreteria, per veure si els genets perdien l'equilibri i caien a terra. El seu pobre cavall tampoc es va escapar de les seves peculiaritats, arengant un dia a la tropa des del balcó de la capitania, pujat a sobre del cavall. Cavall que va acabar sent afusellat el dia que el va fer caure a terra. Però no tot eren excentricitats. També va fer una reforma urbanística a Barcelona. Va donar 2 dies als propietaris de la zona que va des de la plaça de Sant Jaume fins a la Rambla per a que desallotgessin les seves cases, ja que serien enderrocades. Dit i fet. 2 dies després, els que no ho havien fet es van trobar que era enderrocada la casa total o parcialment, amb ells a dins. A resultes d'aquesta reforma, va néixer un carrer que, per tal de fer la pilota al rei Ferran VII, se li va posar el seu nom, esdevenint amb el temps l'actual carrer Ferran. Finalment, l'11 de desembre de 1832 es va nomenar el general Llauder com a successor en el càrrec, i aquest va haver de protegir-lo per evitar que els barcelonins el linxessin, un cop ja no era capità general. A la mort de Ferran VII, sense descendència masculina, el germà del rei, l'infant Carles Maria Isidre, no va acceptar la derogació de la llei sàlica que Ferran VII va fer poc abans de morir, i va promulgar el Manifiesto de Abrantes, que exigia el tron per ell, començant així la Primera Guerra Carlista. El nostre protagonista va posar-se al servei del pretendent Carles Maria Isidre, essent enviat a prendre el comandament de la partida carlista de la Catalunya Central. El problema és que molts dels seus subordinats eren gent que havia sancionat, enviat al Marroc o a la presó en la seva etapa de capital general de Catalunya. Un cop arribat a Berga, capital de la zona central, va imposar novament la seva particular disciplina. Si veia una taranyina en una casa des de fora, feia pelar el zero a les dones que hi visquessin per no netejar bé. En el terreny militar, en vista que dia rere dia perdien terreny, va optar per una política de terra cremada. Així, va fer incendiar les poblacions d'Olvan, Gironella, Manlleu i d'altres. Totes aquestes accions i mesures varen fer créixer l'odi que suscitava la seva actitud. No obstant, tothom li tenia pànic. El 16 de febrer va produir-se la gota que va fer vessar el got de la paciència de tothom, l'execució del cornet a batalla. Aquest soldat, que en una nit de borratxera va enfrontar-se i va matar un dels soldats de la ronda, primerament va fugir a Calaf, en la zona isabelina. Però amb el temps li va venir el penediment i es va presentar en el seu acortalament per a rebre el càstig, que segurament seria la mort, per afusellament. No obstant, el nostre amic li tenia reservada una mort molt especial. En lloc de l'afusellament, com es tenia establert en aquests casos, va fer formar tota la companyia perquè presenciés l'acte. Primerament, se li va tallar una mà, amb una destral que convenientment no estigués gaire esmolada. Seguidament, se li va tallar el cap. I a continuació es procedia al trosseig del cadàver, llançant els bocinets pels camins propers. Aquest espectacle gore va produir el desmai d'un nombre considerable de soldats i motivar la queixa al pretendent demanant el seu cessament. Un cop es va rebre la notificació del cessament, tement una reacció violenta del comte d'Espanya, es va aprofitar una reunió a la rectoria de Vià, on tots els components de la partida anaven armats, i va ser allí on varen notificar-li el cessament per ordre del pretendent. Un cop cessat, als seus antics subordinats, per evitar que novament sigués linxat, se li va dir que se l'escortaria fins a Andorra, on podria passar a França. Escorta que aniria a càrrec dels seus exsubordinats, que l'odiaven i el temien al mateix temps. Potser per aquesta causa, quan anaven per Organyà i passaven per un pont anomenat Pont de l'Espia, va ser estrangulat i llançat al Segre amb un pes als peus. El cadàver va aparèixer seguint el curs del riu a la població de Coll de Nargó, on va ser enterrat el 5 de novembre de 1839. No obstant, un temps després, el doctor Rosset, un metge deixeble de Marià Cubí, seguidor de la frenologia, que és una pseudociència que considera que el caràcter, els trets distintius de la personalitat i fins i tot les tendències criminals d'una persona poden ser estudiades en funció de la forma del cap, va profanar la tomba i va robar el cap, enduent-se'l en una bossa. Però a mig camí d'Igualada varen ser atacats per una colla de bandolers. «Doneu-nos tot el que porteu de valor! A veure què porteu en aquesta bossa!» La sorpresa dels bandolers va ser majúscula, quan varen veure que en lloc de diners o tresors portaven el cap d'un mort. Esfereïts, varen llançar la bossa, aprofitant la resta d'objectes de valor. Poc després, el doctor va poder recuperar el seu preuat tresor i va viatjar cap a Igualada.
des d'Igualada, van seguir el seu viatge cap a Barcelona i, poc temps després, el doctor Roset va anar-se'n cap a les Filipines, que era en aquell moments una colònia espanyola. Allà va estar-s'hi durant uns anys, fins que va morir de disenteria, cedint tots els seus béns a la seva única filla. La sorpresa d'aquella bona dona va ser majúscula, quan entre els béns heredats hi havia 3 caps humans, essent el del comte d'Espanya un que portava les inscripcions CDE a la cavitat de les orelles. La pobra filla, sense saber què fer amb aquestes calaveres a mig descompondre, va fer gestions, en el cas de la del nostre amic, a la confraria de la Bona Mort, a Cervera, la qual, uns anys després, la va fer arribar a Mallorca per a que reposés al costat del cos que ja havia estat traslladat del comte d'Espanya. No obstant, per acabar, es diu que cap al 1892, en el despatx del cèlebre Marià Cubí, un crani també amb les indicacions de CDE estava en un lloc d'honor. Cal constatar que Marià Cubí era un dels màxims estudiosos de la frenologia i un cap de psicòpata com el del comte d'Espanya era una joia de gran valor per ells. Es diu que el cap que està descansant a la tomba del comte d'Espanya no és l'autèntic cap. I fins aquí el capítol d'avui. Esperant que us hagi agradat, ens despedim fins al proper impresentable. Adéu-siau!